parlant de la Caputxeta, de la Bella Dorment i d'aquest tipus de contes, que són els que han sortit als diaris i han estat fruits d'una esporga. No en puc parlar amb profunditat de coneixement de causa perquè no sé quins són exactament els que han esporgat i tampoc sé quina era la preparació de la gent que esporgava ni sobre quina base ho feien. Han estat esporgats, perquè ens entenguin, per considerar-los masclistes o que feien perdurar, que eren pejoratius per la qüestió de gènere. Tòxics, no? Sí. Diria que ens falta una mica més de psicologia del símbol. Aquests personatges moltes vegades són arquetips simbòlics i aquests arquetips, quan un nen està en plena edat del joc simbòlic, que saben jugar, inventar, vull dir que no segueixen un joc com el futbol que té unes regles molt clares, sinó que estan jugant a que són astronautes o que